Bon dia, benvingudes i benvinguts una altra vegada en aquest cicle, de debats, que ara sí que serà el darrer de tots aquests debats que hem estat tenint aquesta setmana, d'empresa i economia a debat, que organitzem, com sabeu, des de la cambra, amb els diferents partits polítics, els representants dels diferents partits polítics, perquè ens expliquin una mica quin és el seu plantejament per sortir-ne d'aquesta crisi tan profunda a la que hem estat abocats, i no només per això, sinó també perquè ens expliquin una mica quins són els seus plantejaments amb una mica a més llarg termini, aprofitant doncs, aquesta malentesa que hem tingut doncs, de la pandèmia. Durant la propera hora doncs, intentarem respondre sobre com reactivar els diferents sectors, com és el comerç, com és el turisme, com és la restauració i molts altres sectors que han estat afectats. Aquestes eleccions poden ser, com comentàvem, un punt d'inflexió. Un punt d'inflexió per saber cap on ens dirigim, i així doncs, necessitem que els partits polítics ens expliquin molt concretament quin és el seu pla d'acció i quines són les seves mesures concretes. Fa una estona parlàvem amb l'Eulàlia Reguant, de les CUP, i ara es troba amb nosaltres en José María Cano, en representació de Ciutadans. És un partit que va ser fundat l'any 2006 a Barcelona i que en el terreny econòmic es reivindica com a liberal. L'any 2017 van guanyar les eleccions al Parlament de Catalunya amb 36 diputats. José María Cano és economista per la Universitat de Barcelona i forma part del Col·legi d'Economistes de Catalunya des de l'any 2003. Ha treballat a diverses empreses, als departaments d'administració i ha exercit també com a assessor fiscal, comptable i laboral. Pel que fa a la seva trajectòria política, abans d'arribar al Parlament de Catalunya, el senyor José María Cano va formar part del Consell Comarcal del Maresme entre el 2015 i el 2018. I actualment és regidor per Ciutadans a l'Ajuntament de Premià de Mar des del 2015. Com a diputat al Parlament, Cano ha tingut càrrecs en comissions dedicades a polítiques econòmiques. Concretament, ha estat portaveu del partit a la Comissió d'Economia i Hisenda i ha presidit la mesa de la Comissió Empresa i Coneixement, en què la cambra també hi ha estat fortament involucrada. També ha estat vicepresident de la mesa de la Comissió d'Estudi del Treball Autònom. Feta la introducció, doncs, donem pas a aquest debat amb la nostra ja companya politòloga i periodista, la Magda Gregori, que entre tots dos ens esperem que facin un debat molt enriquidor i ens concretin aquestes mesures per part de Ciutadans. Endavant, doncs. Moltes gràcies, Mònica. De fet, si us sembla, recordem quina és la dinàmica d'aquests debats que ens han d'ajudar, això, com deia ara també la Mònica, per trobar solucions i respostes concretes al problema global, no?, que ens ha situat aquesta pandèmia sanitària. Ara començarem aquesta primera part del debat, seran 30 minuts, fins a gairebé dos quarts d'una, amb una conversa amb el candidat José María Cano. Després passarem, com sempre, les preguntes que ens fan arribar a diferents sectors professionals, parlarem de turisme, parlarem d'infraestructures, d'aquelles preguntes, no?, que ens han fet anar arribant i que nosaltres també hem anat dirigint a tots els candidats que ens han acompanyat. Finalment, hi haurà una pregunta sorpresa, no?, en funció de com hagi avançat el debat de la Mònica Roca, i finalment passarem a les preguntes que ens feu arribar a vosaltres a través de la llotja virtual, a través del Twitter. Per tant, aquells dubtes que vulgueu traslladar al nostre candidat, doncs ja sabeu, ens els feu arribar i al final del debat, al final d'aquesta conversa, els hi farem arribar. Si us sembla, comencem ja aquesta conversa fent... Ho hem fet amb tots els candidats, hem iniciat aquestes converses parlant dels avantatges que ha suposat sempre la investigació i la recerca, o la inversió directa en inversió i recerca. Ho hem vist aquests darrers mesos, el fet de que no s'hagi apostat per la ciència i per la tecnologia, això ha fet que els tractaments mèdics i també una vacuna puguin posar punt i final al que estem vivint aquests mesos. Quina és la proposta de Ciutadans per garantir això, per garantir la inversió en recerca, en coneixement, en investigació científica? Bé, com bé dius, estem passant uns moments molt complicats on veiem realment la importància de la innovació, de la recerca, el coneixement d'aquells països que tenen aquesta capacitat de produir temes a nivell biomèdic, per exemple, no? O de les avantatges que tenen a l'hora de fer les vacunes i de la necessitat d'inversió. El que nosaltres defensem des de Ciutadans és una inversió i una col·laboració público-privada amb el tema de la innovació.
Evidentment, l'aposta del govern de la Generalitat no ha estat per la innovació i per la recerca. De fet, quan tenien els fons europeus, el primer que van fer van ser desviar-los cap a temes sanitaris, i això també implica pues, una mica com veuen ells el tema de la recerca. Hem de treballar molt, sobretot amb les universitats, i com es fa aquesta innovació i com es transfereix, perquè un dels problemes que tenim és que tenim molt bones universitats, tenim molts bons centres de recerca, però moltes vegades el contacte entre el món de l'empresa i el món de la universitat i el món de la recerca no és el fluid que seria recomanable, no? En aquest sentit, per una banda, necessitem inversió. Nosaltres proposem arribar al 2% del PIB d'inversió en recerca i innovació, 3% juntament amb la inversió privada de les empreses. I aquí el que hem de fer o el que hem d'aconseguir és un contacte també molt directe entre l'empresa i el món de la recerca, els centres de recerca i el món de la universitat, perquè tenen moltes necessitats la indústria catalana, però moltes vegades no sap on anar o com fer-ho per aconseguir aquesta innovació. No? L'altre dia parlàvem amb un agroalimentari i m'ho deia. No? Nosaltres tenim necessitat, per exemple, de packaging pels aliments, perquè es puguin, no s'utilitzin plàstics i s'utilitzin doncs, cartró o altres elements, però després tenen, per una altra banda, el problema de la conservació, no? I ens deien que no sabien on anar. Per tant, és molt important aquesta combinació, aquesta col·laboració entre els centres de recerca, les universitats i l'empresa privada, i anar de la mà, també veure quines són les seves... És a dir, col·laboració público-privada realment per la recerca i investigació. Un altre, això segur que és una proposta, necessita una direcció a llarg termini, perquè s'hi posa també un replantejament de com s'ha fet fins ara la inversió en recerca i coneixement, però molts dels votants que aniran aquest diumenge als col·legis electorals volen respostes molt a curt termini, perquè tenen l'empresa passant per dificultats econòmiques després d'aquesta crisi provocada per la Covid-19, autònoms que han d'arribar també a final de mes, i es pregunten quines són les respostes més clares, més immediates que planteja Ciutadans de cara a la constitució també d'aquest nou govern a partir del 14 de febrer. Bé, hem començat parlant d'innovació, però evidentment ara mateix la preocupació de les empreses, més a més tenint en compte el que serien les característiques del teixit empresarial català i de la resta d'Espanya, no? Que serien bàsicament autònoms i petites i mitjanes empreses que moltes vegades parlar d'innovació els hi ve molt lluny i no saben quina és la utilitat concreta, no? En aquests moments jo penso que hi han dos vies imprescindibles i que no està gestionant bé la Generalitat, perquè és evident amb els resultats. Una seria la gestió de la pandèmia. Evidentment, les empreses el que necessiten és treballar. El sector del turisme, que és un dels més importants, necessita mobilitat, necessita relacions socials. Per tant, tot el que sigui millorar i avançar amb la gestió de la pandèmia i en evitar o acabar amb aquesta pandèmia és molt important. Com es fa això? El tema de les vacunacions ha de ser prioritari, que hi hagi una bona gestió de les vacunacions per arribar a una bona, diguéssim, vacunació, que és l'esperança, en certa manera, per poder fer aquesta mobilitat. I després, per altre cantó, quan es prenen després tindríem també escribatges massius, no?, per detectar aquests contagis i evitar que augmentin els contagis. Jo crec que són dos elements primordials. I després tenim que, si s'han de prendre mesures, que aquestes mesures restrictives no siguin tan àmplies. Primera, que s'escoltin els diferents sectors, perquè ells saben quines són les seves necessitats i, a més, poden aportar. De fet, els diferents sectors han fet una inversió molt important en seguretat sanitària i moltes vegades ni se'ls escolta ni entenen per què es prenen aquestes decisions i, a més, hi ha, diguéssim, agravis entre uns i altres. No? Parlàvem, per exemple, amb el comerç, que està obert al comerç de carrer, i el centre comercial a l'aire lliure, per exemple, no estava obert. No? Tot això necessita pues, una planificació i una gestió molt més acurada, mesures molt més quirúrgiques, molt més locals, perquè aguanti el teixit empresarial, perquè hem de salvar tant els llocs de treball com la salut, perquè si no, sense una no hi ha l'altra i al revés. No? Per tant, seria partidari d'aixecar determinades restriccions? Seria partidari de, junt amb els especialistes, amb els que entenen, fer-les més concretes. És a dir, el territori és molt ampli, per tant, segur que no és la mateixa situació la de Barcelona ciutat que la d'un poble de muntanya, per exemple. No? Aleshores, hem de fer aquestes mesures quirúrgiques. I l'altre element que falta també serien les ajudes directes. En aquests moments, els empresaris, les pimes, els autònoms ja han esgotat els seus estalvis. Els que han pogut acollir-se a un ICO, aquest ICO ja l'han esgotat. A més, ara el que tenen és una deuta i se'ls acaba la carència i hauran de fer front a les quotes si no el renoven. I en aquestes renovacions, les entitats financeres estan pujant els tipus d'interès.
I ara la decisió final és si tanquen o no tanquen l'empresa o la seva activitat, no? Per tant, el que necessiten són ajudes directes. D'alguna manera hem d'aconseguir ajudar-los. Nosaltres plantegem, evidentment, coordinats amb tots. És a dir, aquí hi ha responsabilitat de totes les administracions, a nivell local per una banda, a nivell de la Generalitat, que és la part que a mi em toca, i a nivell del govern d'Espanya. Però hem d'aconseguir que rebin ajudes pel 75% de la facturació perduda, que és el que han fet amb altres jocs, que els hi permeti aguantar l'empresa. Hem d'aconseguir que rebin ajudes perquè puguin pagar els subministres i els lloguers. En definitiva, per congelar l'economia i per congelar-les necessiten recursos econòmics. Parla de mesures concretes en funció del territori. De fet, això també és un dels temes de debat d'aquests dies en plena campanya electoral, perquè moltes activitats econòmiques es centralitzen a Barcelona o a la seva àrea metropolitana, però el teixit és molt més ampli, el teixit empresarial, vull dir, i evidentment les necessitats i oportunitats del territori van més enllà de la capital. Com treballarà Ciutadans per garantir el que s'ha anomenat reequilibri territorial o, per tant, la cohesió territorial que necessita Catalunya? Jo penso que el primer que hem de tenir és una visió de conjunt de tot el territori. Les característiques són molt diferents. Evidentment, quan es pensa en economia, moltes vegades ens centrem en Barcelona. Inclús quan pensem en talent o en formació, pensem a Barcelona. És a dir, hi ha territoris que tenen una capacitat industrial molt important i els alumnes, quan estan formant-se, encara tenen la mentalitat dels oficis i les coses que es tenen a Barcelona. Per tant, jo crec que d'obrir mires, no? I elaborar un observatori també dels diferents territoris per tenir les dades i fer les actuacions concretes i aprofitar els avantatges dels territoris, no? Parlava l'altre dia amb la Garrotxa, no? Amb Rosaris de la Garrotxa. Allí ha disminuït l'atur, per exemple, no? I la indústria està a la vora del 48%. No? Pues això s'ha d'aprofitar. I tenen un problema perquè ara mateix el que no tenen és persones formades, talent, que vulgui treballar a les seves empreses o que puguin aconseguir aquest talent. No? Tot això ho hem de treballar i aprofitar aquestes oportunitats i aquestes sinergies. I a més, ara mateix també hem tenit altres tendències que també signifiquen canvis. Ara mateix la gent intenta no estar a les aglomeracions. Potser la gent vol estar més fora de la ciutat, vol estar en zones que tinguin jardí, que siguin més diguéssim, des del punt de vista sanitari, més segures. Tenim el teletreball, que si potenciem, evidentment, la xarxa 5G i que es pugui haver-hi connectivitat, això també és un avantatge, no? Tot això ho hem d'aprofitar i fer una estratègia en aquest sentit. Però aquesta estratègia què vol dir? Una estratègia d'inversió va més enllà també, m'imagino, dels diners que s'hi destini. Sí, home, en política el que s'ha de fer és prioritzar, no? Primer, establir l'estratègia, determinar què has de fer en cada territori, temporalitzar, és a dir, establir un calendari i a partir d'aquí fer les inversions i col·laborar. Jo insisteixo molt amb la col·laboració amb les empreses que realment coneixen les necessitats, no? De cada un dels territoris, no? Per tant, hem d'estar atents, hem de trepitjar el territori i saber aquestes necessitats i a partir d'aquí fer aquestes inversions, que evidentment són calés, però que a llarg termini tenen un resultat molt favorable. Més enllà del repartiment en el territori, sí que és veritat que hi ha diferents empreses, sobretot de caràcter internacional, que volen establir-se a Barcelona, que volen establir-se a Catalunya. Realment, quines són les propostes de Ciutadans per atreure més empreses a Catalunya i perquè considerin que és beneficiós i que això els aporta avantatges ubicar-se aquí? Clar, aquí a Catalunya, a més, tenim el programa polític que tenim. Un programa polític que l'empresa no entén, perquè evidentment s'ha d'entendre l'empresa. L'empresa el que vol és resultats, el que vol és una zona en què hi hagi una estabilitat jurídica, vol una zona en què hi hagi una estabilitat política i que els polítics es posin d'acord i es centrin en les prioritats. Per tant, el més important per a les empreses jo penso que és l'entorn. Nosaltres tenim una zona privilegiada, com és Catalunya, que a més és una zona molt creativa, molta indústria, molta empresa puntera, que sempre ha sigut la capdavantera d'Espanya, en aquests moments, evidentment, ja no estan les primeres posicions, no? Aleshores, hem de cuidar molt aquest entorn, no? I dins d'aquest entorn hi ha diferents factors. En primer lloc, hem de tenir una fiscalitat atractiva, també, no? És a dir, no tenim una fiscalitat atractiva en aquests moments per a les empreses, perquè si ho compares amb la resta de comunitats autònomes, doncs tenim els impostos pràcticament més alts de totes les comunitats autònomes. La comunitat de Catalunya és la que té més impostos propis, la que té el tram de IRPF més alt de totes les comunitats autònomes. Això limita l'atracció de talent, evidentment, perquè, a més, en un món globalitzat, diguem que el treball també té importància.
Tenim un alt nivell de burocràcia, que també hem de simplificar perquè les empreses vinguin aquí i sigui atractiu, i després a nivell d'infraestructures, doncs, que tinguin tot el necessari per establir la seva activitat. Jo penso que tenim coneixement, que tenim una bona atracció d'empreses i d'activitat econòmica i ho hem d'aprofitar. Parla de la burocràcia. De fet, aquesta és una de les queixes que les empreses sempre no posen de manifest. Com realment això el que implica és una reforma de l'administració pública. Quina és la proposta de Ciutadans per fer-la possible, per tirar-la endavant i, per tant, perquè tingui resultats? Ja els partits que estan en el govern defensaran, i ho han defensat també aquí, que s'està treballant en aquest sentit, per intentar flexibilitzar la burocràcia en la qual es troben les empreses, però, malgrat tot, continua sent un problema i una queixa per part seva. Sí, vam treballar la llei de facilitació financera, que es va aprovar al desembre. Bé, jo crec que la part fonamental, ho has dit tu, és una reforma de l'administració i una reforma profunda. Una reforma profunda que passa, en definitiva, per veure quins són els elements claus que perjudiquen el fet d'establir-se a Catalunya o d'iniciar una activitat econòmica. Aquí tenim diferents factors. Tenim una administració que és massa lenta, que és massa feixuga. Per un altre cantó, tenim el problema de que és una administració que està molt polititzada, és a dir, que els càrrecs moltes vegades no s'escolleixen per mèrits ni per la seva capacitat, sinó que s'escolleixen per formar part d'un partit polític. Això limita molt la capacitat d'actuació de les diferents administracions. I després tenim molta normativa que s'hauria de flexibilitzar també, sobretot a nivell local, perquè moltes de les, diguéssim, barreres que es creen són a nivell administratiu, a nivell local, a nivell d'urbanisme, a nivell de medi ambient. I jo crec que la pandèmia s'ha servit per adonar-se que pensàvem que tenien una administració digital i al final no era una administració digital. Era digitalment, tu presentaves el paper, però després dins de l'administració el paper anava amunt i avall d'una persona a l'altra. Aleshores, tota aquesta inversió en tecnologia, en que l'administració funcioni amb la formació dels funcionaris en aquest sentit, jo crec que és fonamental i que ara ho hem vist, que no funcionava realment. De fet, hi ha moltes cues a la majoria d'atenció al ciutadà. Vostè també feia referència ara sobre l'estabilitat, no? La confiança empresarial, que es basa també en l'estabilitat política. Si una cosa ens diuen les enquestes, en diuen moltes, però és que el Parlament que en sortirà d'aquest 14 de febrer serà molt fragmentat, que els acords seran necessaris. Com això no és contradictori amb tenir 4 anys de legislatura amb certa estabilitat política que garanteixi també una confiança empresarial? Jo penso que si som capaços el 14 de febrer, en aquest cas, d'aconseguir un govern constitucionalista, i dic constitucionalista perquè la resta de forces només hem de mirar les seves llistes electorals per veure que el seu objectiu continua sent el mateix que tenien fins ara, no? D'aconseguir aquesta independència, que evidentment s'ha mostrat impossible. Aleshores, si aconseguim això i ens aconseguim centrar en allò que ens uneix i en allò que ens preocupa, que en aquests moments entenc jo que és la sanitat per un cantó i l'economia per l'altre, a partir d'aquí podem arribar a acords per crear aquesta estabilitat jurídica que jo deia i aquesta estabilitat política, que va de la mà també de la inversió empresarial, evidentment. Arribar a acords amb qui? Amb les forces constitucionalistes, en el meu cas, sí. O sigui, liderar des del punt de vista ciutadà seria un lideratge de govern de Ciutadans i a partir d'aquí pues, intentar establir els acords possibles per tirar endavant aquesta... Perquè, per tant, això vol dir que les altres forces, malgrat poder compartir algun punt a nivell econòmic, hi ha una barrera a nivell polític? No n'hi ha. O sigui, el que hi ha és una manca de priorització. El problema són les prioritats. És a dir, un govern constitucionalista, la seva prioritat seria el que et deia, seria el tema de la sanitat i el tema de la gestió econòmica. Un govern independentista, la seva prioritat no és aquesta, i això significa esforços, recursos i temps per una cosa que no és la que en aquests moments és necessari. Però nosaltres, des del punt de vista de Ciutadans, i jo crec que de totes les forces polítiques, amb mesures que siguin profitoses i que vagin bé per l'economia, que vagin bé en temes socials, hem estat treballant conjuntament. Quines són aquestes mesures? És a dir, concretem-les, perquè m'imagino que també, si hi ha un procés de negociació, seran condicions que es posaran sobre la taula per poder arribar a acords.
Les mesures a posar en marxa serien... Prioritàries i que, per tant, poden fer, fins i tot, poden ser claus en una possible negociació amb les forces constitucionalistes en el cas de Ciutadans. Sí. Des del punt de vista econòmic, en primer lloc, seria prioritzar el pressupost. Jo penso que en aquests moments el pressupost que té la Generalitat no està prioritzat i no està encarat amb aquestes necessitats. Per tant, tenim recursos, perquè la Generalitat, si el pressupost seu són 46.000 milions d'euros, 32.000 milions d'euros que serien els que es podrien fer servir per fer aquestes mesures, s'ha de fer una priorització. S'han de mirar totes aquelles despeses que en aquest moment són superflues i que podem eliminar. S'ha d'eliminar totes aquelles estructures que realment formen part d'aquesta política d'amiguetes, per dir d'una manera, i que es poden fer servir d'una altra manera. És a dir, s'ha de fer tota aquesta reforma de l'administració. Què està pensant? És a dir, en suprimir quins òrgans? A veure, jo en aquests moments, per exemple, no té sentit anunciar ara mateix una NASA catalana quan estem en plena pandèmia, no? I dir que es faran servir 14 milions d'euros. No té sentit tots els esforços que s'han fet per lo que ells diuen les estructures d'estat, que després no s'han pogut fer servir perquè, evidentment, no funcionen. No té sentit el poder fer una república digital en lloc d'invertir en que hi hagi connectivitat. És a dir, hi ha tota una sèrie de despeses. Nosaltres, el darrer pressupost, vam fer el càlcul i les propostes nostres arribaven a 900 milions d'euros els que podrien redirigir cap a un altre cantó. Això més a què dediquem els esforços, a què dediquem el temps i a què dediquem tota la nostra voluntat. I això com es fa, tenint en compte que està àmpliament demostrat per part de diferents economistes que Catalunya pateix dèficit fiscal? És a dir, quina és la seva posició respecte al finançament públic de la Generalitat o que hauria de tenir la Generalitat i, per tant, quin és realment el seu marge d'autonomia financera per fer-ho, per garantir poder fer diferents inversions i, per tant, donar resposta directa a les preocupacions que tenen en aquests moments empreses, però també autònoms i treballadors. Bé, el que tenim a Espanya no deixa de ser el que tenim a la resta dels països democràtics, no? És a dir, és un finançament autonòmic, evidentment, que és un finançament millorable, però el mateix anàlisi que es feia del gran dèficit fiscal el podem fer entre Barcelona i la resta de la província de Catalunya. És a dir, el dèficit fiscal, parléssim de dèficit fiscal, és impressionant el dèficit fiscal que tindria Catalunya amb la resta de territoris. Des del punt de vista fiscal, el que tenim és un sistema que el que fa és que paguem els ciutadans, els territoris, es paga per renda, qui més renda té, més paga d'impostos i es rep per població, no? Aquesta seria el que tenim i que no podem dir tampoc que és un sistema injust, perquè els estudis que s'han posat sobre la taula no diuen que és un sistema injust. Això no vol dir que no sigui un sistema millorable, perquè evidentment el sistema de finançament està caducat des del 2014. Per tant, s'hauria de treballar i Ciutadans una de les propostes que té és treballar i posar sobre la taula un nou sistema de finançament. Un nou sistema de finançament en quin sentit? En el sentit que sigui molt més transparent. En aquest moment jo penso que la gent no té aquesta transparència per saber què reben les comunitats autònomes, no? Sinó és a través d'un estudi molt complex que es fa de tant en tant i això no, la ciutadania no percep clarament. Després el que tenim és que no es poden prendre acords i hi ha determinats fons del finançament autonòmic que es prenguin les decisions en els despatxos en funció dels vots que necessitin, no? Si necessites un vot del PNB, doncs pacto amb ells, si necessites un de Convergència, pacto amb ells, no? S'hauria de fer d'una manera molt transparent. Per tant, posem sobre la taula el sistema de finançament, però no el podem qualificar injust. Però posem sobre la taula vol dir que si s'organitza una taula de partits per plantejar-se un nou sistema de finançament, Ciutadans ja anirà amb una proposta? Sí, i quina serà aquesta proposta? La proposta de Ciutadans és... A veure, Ciutadans es basarà en els darrers informes que hem tingut sobre el sistema de finançament. Hi ha comunitats autònomes que per la seva població s'hauria d'actualitzar com es calcula el finançament. Hem dit que paguem per renda i rebem els ingressos per població, no? Hi ha zones que tenen més immigració, que tenen més despesa sanitària, perquè també està en funció de la demografia, de l'edat mitjana, etcètera, etcètera. Tot això s'ha de revisar. S'hauria d'haver revisat el 2014 i no s'ha fet. Aleshores, la proposta és revisar-ho en funció dels territoris. Per tant, serà una reunió amb les diferents comunitats autònomes. Sí, no és una reunió bilateral govern de la Generalitat, govern espanyol. No, primer el que hauríem de fer és parlar per totes, perquè evidentment no té sentit fer acords bilaterals quan està en joc
pues, el benestar de tota Espanya, no? Que és el que hem de... Perquè no s'ha treballat fins ara en aquest sentit. És a dir, si això depèn... Té representació també Ciutadans al Congrés espanyol i fins ara no crec que hi hagi hagut aquesta voluntat, no? Per sí, sí, hi ha un informe i tot que es va quedar al calaix perquè no va haver-hi un acord de tirar-ho endavant i Ciutadans és partidari de treballar aquest nou sistema de finançament. Amb això no, no... I a més, una altra cosa, és a dir, el que sí que farà Ciutadans és anar a totes les reunions, a totes les taules, a tots els consells, que siguin que on es parlin dels interessos de Catalunya per defensar-los, cosa que tampoc ha fet el govern de la Generalitat. Per què no ho ha fet? És a dir, no ho ha fet a l'hora d'establir un finançament, per exemple, ara també en el cas, és a dir, ara ens trobarem amb el finançament que ens arribarà de la Unió Europea, no hi treballarà el govern de la Generalitat pels beneficis que això té, aquest repartiment, en el cas no, de que arribin ajudes directes? La Generalitat no s'asseu, el senyor Aragonès no va al Consell de Política Fiscal i Financera, que és on es parla de política de finançament autonòmic. Jo penso que aquí ens equivoquem. El que fan és intentar fer veure, entre cometes, que estan fora directament d'Espanya. I això els limita, és a dir, no tenen capacitat de negociació, ni de parlar, ni d'implicar-se, ni de moure's, perquè hi ha una ideologia que et marca que has de fer tot el contrari, no? La seva ideologia marca que has d'anar per lliure, que has de defensar que tu ets diferent, i per tant això t'implica tractar com a adversari, no? És una mica el que jo em trobo, perquè jo quan parlo amb ells m'ho diuen. No, no, és que no parlo, no parlem, perquè no hi ha res de què parlar. No, sí que hi ha moltes coses a parlar, moltes coses a negociar i moltes coses a aconseguir des del punt de vista dels interessos de Catalunya. I aquesta mentalitat hi és. I amb els fons europeus, doncs igual, els fons europeus ara mateix s'estan gestionant des de Madrid. Nosaltres el que reclamem és molta més transparència, perquè a més ens hi juguem molt amb els fons europeus. I era un dels elements en la primera pregunta que m'has fet, no? Que estan destinats, no estan destinats per ajudes directes, que aquest és un dels problemes, però estan destinats per innovació i per transformar la nostra economia, no? I aquí, evidentment, el govern de la Generalitat ha de tenir un paper important a l'hora de traslladar aquestes propostes que poden transformar la nostra economia, no? Tenim el sector de l'automòbil que s'ha de transformar, hem de demanar propostes que no s'han fet, perquè jo he vist les 27 propostes de la Generalitat sobre el turisme, i el turisme també necessita innovació i és un dels principals actius que tenim a Catalunya i també s'hauria de posar sobre la taula. I tota la indústria, la petroquímica, l'agroalimentària, tot això són propostes que s'han de vehiculitzar i, a més, intentar aconseguir que això arribi als autònoms i les pimes, que potser és el més complicat, com et deia, no? Que ells no veuen la innovació com una cosa propera. No ho veuen, és a dir, no és una prioritat. Sí, sí, és una prioritat. Perquè no, però dic, vostè diu que no ho veuen com una prioritat. No, dic als autònoms en si, que ells no, en aquests moments el que volen és la seva supervivència. O sigui, és difícil veure, o sigui, que l'autònom o el petit empresari sigui capaç de fer un projecte, veure un projecte d'innovació, és molt difícil. Jo em refereixo a que és l'administració, i en aquest cas la Generalitat, també conjuntament amb el món local, que és el que té més contacte, qui ha d'ajudar amb això, no? I garantir que això passi també. Clar, els autònoms, alguns d'ells doncs, treballen no tenen petits comerços, tenen petites no, botigues que s'han vist molt afectades darrerament, no més enllà de les restriccions, també per un auge del comerç electrònic, és a dir, de les compres per internet. Com això ha de no ser incompatible amb el comerç de proximitat i, per tant, amb el manteniment de tots aquests comerços? Clar, penso que i és evident que el comerç ja porta un temps en què s'estan produint canvis, no? Des del punt de vista de Ciutadans, tot el recolzament pel sector del petit comerç. El petit comerç ha d'aprofitar les seves avantatges, que és la proximitat, no? El coneixement del client, el fet que la botiga saben què és el que necessites, què no. I a la vegada, doncs, jo penso que és més veure com una oportunitat, veure com la digitalització els hi pot ajudar, no? En aquest sentit, o pot establir noves línies de comerç, per dir d'una manera, no? I això va més enllà, evidentment, de fer una pàgina web, no? Necessiten temps, necessiten formació, necessiten que l'administració, això també portem al programa, els ajudi amb aquestes inversions que es necessiten per muntar una plataforma i per poder fer aquest tipus de comerç. Però jo penso que és compatible una cosa com l'altra i ho hem de veure com una oportunitat i, a més, que és un canvi que bé, que el tenim aquí a sobre i que ja porta anys tirant endavant i, per tant, s'ha d'aprofitar també aquestes oportunitats. Per tant, això vol dir una despesa pública que ho faciliti. Sí, sí, sí. O sigui, nosaltres pensem
que hi ha d'haver una despesa pública perquè faciliti tota la formació a antics i amb digitalització, i una altra inversió també que faciliti l'adquirir eines també, no?, per la digitalització, i això l'administració ha d'ajudar en certa manera, perquè evidentment el comerç té uns marges molt petits i no és incapaç de veure aquesta possibilitat. No tots, perquè s'han fet moltes coses, i val a dir que aquesta pandèmia també ha fet que hi hagi canvis en molts comerços. Jo he viscut de prop a Premià de Mar, al mercat de Premià de Mar, doncs ha fet un centre logístic per repartir i han trobat una altra font de negoci, o he vist restaurants i que mai s'havien plantejat el fer el takeaway, no?, a domicili, i que ara han vist també molt petit, però hi han vist una possibilitat i han dit tot, doncs això també s'hauria de mantenir, no?, i que es quedarà més enllà de la pandèmia, penso jo. Si sembla, passem ara a les preguntes que ens fan arribar a diferents sectors i que, per tant, són preguntes molt concretes que també necessiten respostes molt curtes perquè només són de 60 segons. La primera pregunta ens la formula el president de Barcelona Oberta, Gabriel Gené. El passat mes de desembre, i pràcticament amb temps de descompte, es va aprovar en el Parlament de Catalunya la llei de les APEUs. És una eina fonamental per a la promoció i millora de la competitivitat de les àrees econòmiques basades en la col·laboració público-privada. És una eina fonamental per a la competitivitat del comerç. Si la seva formació, si el seu partit polític, si vostè acaben tenint un paper dintre del nou govern de la Generalitat sorgit d'aquestes eleccions que tenim properes, quin compromís adquireixen vostès per desplegar la llei de les APEUs amb el menor temps possible? Quin compromís adquireixen per dotar-la de recursos necessaris per poder-la desplegar dintre del territori i ser efectiva a la major part de les àrees comercials del nostre país? La llei està aprovada i, per tant, el senyor Gené, el que espera és que n'hi hagi la seva execució, no? Sí, nosaltres hem participat en la llei de peus. La veiem una oportunitat, que és, en definitiva, ve del concepte dels bits, no?, que es feien una zona dins del municipi on entre tots els comerciants i totes les activitats econòmiques es posin d'acord per dinamitzar-la, no?, i tinguin certa autonomia per poder posar en marxa mesures que treguin el client a aquella zona. Jo penso que és molt interessant i, per suposat, tot el nostre compromís per desenvolupar. Què es necessita? Es necessita, per un cantó, inversió, evidentment, com tot, però també la col·laboració entre el món local i el món dels empresaris i dels comerços, no?, perquè, en definitiva, són part de les funcions que hauria de tenir l'administració. Ara passen a tenir-les també, sobretot sobre l'ocupació de la via pública i com s'organitza, les passen a tenir els comerciants, no? I, a més, també implica que tots estiguin d'acord de la zona, o la gran majoria, per tirar endavant aquesta peu, no?, en aquella zona. La següent pregunta ens la dirigeix el president del Gremi de la Restauració de Barcelona, Pere Xies. Soc el Pere Xies, president del Gremi de Restauració de Barcelona. Em dirigeixo a tots els candidats a president de la Generalitat de Catalunya a les eleccions de l'any 21. Faig aquesta pregunta des d'una cuina d'una empresa familiar que fa 51 anys que hi treballen una mitja de 15 a 18 persones. Fem cuina de proximitat i la nostra carta de vins és el 100% de denominacions d'origen catalanes. La pregunta que els vull fer és: quines són les mesures que vostès consideren adequades i, en conseqüència, implantarien per salvar un sector tan important com la restauració i, a més, tota la cadena de valor que ens envolta? Moltes gràcies. La restauració és, evidentment, un dels sectors més afectats, per aquests mesos de restriccions, que també els han afectat directament. Quina és la resposta que li dona el senyor Xies? Bé, evidentment, l'hostaleria, el comerç, també el vinculat al turisme, és qui pitjor ho està passant, bàsicament per les restriccions. Jo el que diria una mica és el que comentava abans, és a dir, si hem de prendre mesures restrictives, intentar que siguin el més quirúrgiques possibles, el més locals possibles, comptar amb el sector i escoltar-los, perquè ells estan prenent mesures de seguretat als seus establiments, i jo penso que
el nivell de contagi amb els seus establiments és mínim, segons les dades que tenim, és més amb les reunions familiars, i evidentment en aquests moments hem de poder aconseguir que aguantin. És a dir, si no tenen ingressos, si no tenen recursos, no poden pagar impostos, no han de pagar impostos, no haurien de pagar impostos, haurien de rebre ajudes directes per poder aguantar, els ERTEs s'allarguen, però al final seran també un problema per ells, aleshores els hem d'ajudar al màxim possible, no? A facilitar sobretot la seva feina. Si podem obrir una terrassa, obrim una terrassa. Si podem baixar l'IBI, baixem l'IBI, no? Tot el possible. La següent pregunta ens la dirigeix el president del RAC, Josep Mateu. En matèria d'infraestructures, el dèficit que pateix Catalunya és molt gran. Quina creu que ha de ser l'obra prioritària que ha d'impulsar la Generalitat de Catalunya en els propers 4 anys? I en matèria de xarxa viària, quin model defensen per al finançament de les vies d'altes prestacions, ara que moltes arriben al final de la seva concessió? Parla d'infraestructura prioritària i després amb les concessions. Amb el tema d'infraestructura, evidentment, hi ha moltes coses a fer i moltes coses a millorar, tot i que tenim bones infraestructures a Catalunya, això és una realitat. Potser el que hem de mirar és que aquestes infraestructures tinguin el màxim de retorn social i econòmic. El corredor mediterrani, jo penso que és una de les infraestructures que més capacitat té de generar riquesa econòmica i, per tant, també riquesa social, perquè quan parlem de riquesa econòmica també parlem de sous dignes. Jo crec que no es pot separar una cosa de l'altra. També ens parlaven de les autopistes i les autovies. Ara s'acaben les concessions i hem d'eliminar aquests peatges, no? Tenim peatges com el de la C32 del Maresme, que porta dels 69, si no m'equivoco, i sempre han anat renovant, sempre han hagut promeses de que s'eliminaria i l'han anat renovant. Però això s'ha d'eliminar. El que no han fet ha sigut les infraestructures per derivar el trànsit de la Nacional 2 a les autopistes, és a dir, trobarem un problema el dia després. I després hem de mirar un sistema de finançament equànim i a nivell de tot Espanya d'aquestes vies. El president de Turisme de Barcelona, Eduard Torres, ens dirigeix la següent pregunta. Bon dia. El turisme és el sector més afectat per la pandèmia del Covid. Per ajudar les empreses i el teixit productiu del turisme, el millor ajut que els podem oferir és que tornin els clients. I perquè tornin els clients hem de fer una bona promoció. En el passat, la promoció que s'ha fet a Catalunya ha estat basada en el territori. Dels 50 milions d'euros que gastem cada any en promoció turística, 25 els gasta la Generalitat en territori, 20 les diputacions en territori i només 5 turisme de Barcelona en la ciutat. Creiem que per fer una promoció turística eficient faria falta invertir una mica més en Barcelona i utilitzar la marca Barcelona per distribuir els visitants en el territori. Vostè està d'acord amb aquesta anàlisi? I en cas d'estar d'acord, està disposat a revertir aquesta situació invertint més en Barcelona i com ho faria? I ja concreto una mica més la pregunta, és com proposa la col·laboració entre administracions perquè aquesta estratègia es pugui dur a terme? Moltes gràcies. Turisme. Turisme, sí que és el 12% del PIB i el 14% dels llocs de treball. Bé, el que té raó, hem de fer una promoció de què és el turisme i obrir una mica les mires del que tenim davant del turisme, estar atents a tots els mercats, a fer servir el Big Data i tota la informació que tenim per saber com es mouen els mercats. És evident que Barcelona és un pol d'atracció important, és on venen els vols aèris normalment, però també s'han de potenciar altres aeroports com el de Girona, que jo penso que també seria bo aquesta dinamització i aquesta promoció perquè vingui o atraiem el turisme. I a més hem de lluitar perquè sigui un turisme de qualitat i que sigui un turisme sostenible. I ho hem d'aconseguir també via innovació, perquè en definitiva això significarà que tindrem uns millors sous, que per desgràcia el turisme no es caracteritza per tenir uns sous elevats, i a més que es podran fer més inversions. Per tant, nosaltres el compromís és promocionar-ho, no només Barcelona, sinó tot el territori. I la darrera pregunta ens la dirigeix la directora de l'Observatori Dona, Empresa i Economia, Anna Mercader. Les dones som el 50% de la població. Seguim tenint una bretxa salarial del 23% a Catalunya. Només tenim una representació política del 43% al Parlament i un 22% d'alcaldesses. I només hi ha un 24% de dones directives a les entitats públiques de la Generalitat. Les dones han constituït el 65%
del personal de primera línia contra l'emergència de la Covid. Sanitaris, assistencials, neteja, seguretat, transport i alimentació. Però això no ha tingut cap translació en una presència paritària en els comitès de crisis i decisòries. Per corregir totes aquestes desigualtats existents, quines mesures a nivell d'acords de govern i d'actuació de l'administració pública teniu previst adoptar i quina és la dotació pressupostària pròpia i dels fons europeus que preveieu destinar-hi? Parla directament de concreció, fins i tot en la inversió. És difícil amb la inversió concreta en aquests moments. El que sí que és cert és que les empreses, els governs, l'administració ha de ser un reflex del que tenim a la societat. I la societat és paritària. Per tant, hem d'aconseguir que també aquestes entitats, aquestes empreses, també siguin paritàries. Hi ha diferents problemes en aquest sentit. Ens trobem que hi ha, per exemple, amb el món de la ciència o amb el món de l'enginyeria, que costa que la dona també estigui present, no? Per tant, hem de trobar referents, hem de trobar la manera de que aquesta vocació es desperti i que no es vegin aquestes carreres o aquest tipus de llocs de treball com una cosa que aliena a la dona i que no pugui accedir, no? També hi ha temes importants com el tema de la conciliació. És a dir, sense una bona conciliació familiar és molt difícil. Sempre que una dona hagi d'escollir entre la família i la seva carrera professional, no estarà en igualtat de condicions. Després hem de trobar més transparència dins de l'administració i de les empreses. Nosaltres parlem del currículum neutre, que no discrimini en funció del sexe, o establir o donar les estadístiques de cada empresa de quines són els sous, les retribucions i quines són els llocs de treball que tenen. La següent pregunta li formula Mònica Roca, presidenta en funcions de la Cambra de Barcelona. Hola, què tal? Bon dia. Bon dia. A veure, jo em refereixo una mica a com ha anat el debat i llavors sempre m'agrada fer una mica d'esmenes a les diferents coses que han anat sortint. Vostè començava explicant-nos que una de les raons o algunes de les raons per les quals no s'establien empreses a Catalunya o potser havien marxat era gràcies o per culpa a la inestabilitat política. Jo no sé si es referia a que a l'estat espanyol en els últims 8 anys, per exemple, hi ha hagut 4 eleccions. També deia estabilitat política o estabilitat jurídica. També una part de la inestabilitat que hi ha hagut política a Catalunya ha estat gràcies a l'estabilitat jurídica que han escapçat els presidents de la Generalitat. Jo no sé si aquesta pot ser una de les raons, potser que... Després també parlava d'impostos alts com una altra i també doncs, aquí es diu doncs, si no hi hagués el dèficit fiscal que hi ha actualment, doncs, segurament es podrien reduir els impostos. També ens parlava que una cosa molt important per les quals també les empreses doncs, patien era per la manca de digitalització de l'administració, però jo em fa l'efecte que vostès doncs, van donar suport al que em van dir el decretazo digital. Llavors, com que veig aquí una mica d'incongruències, doncs, també s'ha fet referència al sistema fiscal, com que és un sistema fiscal que no era injust, deia que no era injust, i jo sempre m'agrada doncs, d'explicar als nanos doncs, perquè entenguin no? quin pot ser una injustícia, i els dic, si un, doncs, imagini's que vostè té 5 caramels i jo només en tinc un, no? Quants en donaria a mi perquè fos just? No podia donar 2, ens en quedaríem 3 cada un, però si me'n dona 3, a vostè li sembla que seria just? Doncs una mica per aquí va la injustícia que es reclama del sistema fiscal actual. Llavors, també he fet una referència a la NASA catalana, jo crec que això ha estat un nom que se li ha donat per una mica desprestigiar-la, on s'invertien 14 milions, que de fet són 2,5 més els que vindran a partir dels fons europeus. Ara mateix són 2,5. I m'agrada comparar-lo amb els més de 2.000 milions que han tingut de beneficis algunes de les empreses de l'IBEX, per situar-nos a nivell de números, per aquest impacte. Llavors, amb tot això, també, llavors, com que criticava, i aquí és on enllaço amb la pregunta una mica, com que criticava doncs, com s'havien gestionat des de la Generalitat aquesta pandèmia, tant a nivell de vacunació, que no tinc gaire res a dir, com a nivell d'ajuts directes, llavors també recordar que l'estat espanyol, i això ha sortit publicat als diaris, ha invertit el 1,3 del PIB enfront al 4 de mitjana europea. Llavors, aquí ve, no? Després de tot aquest...
Quines són les mesures concretes que, però em fa, es pot referir a qualsevol dels punts que he tret en aquest mini discurs, però la pregunta seria quines són les mesures concretes que proposaria Ciutadans per sortir a nivell d'ajuts a les empreses directes, si per exemple donaria alguns dels deutes en els que evidentment doncs, incorriran tant empreses petites com autònoms, amb alguns dels crèdits que per exemple podrien no tornar-se. Quines són les mesures concretíssimes que vosaltres proposeu? Bé, jo el que penso que primer hem d'establir el marc, no? M'ha definit un marc independentista, clarament independentista, i jo aquest marc no el comparteix. És a dir, jo formo part d'una comunitat política que són 42 milions d'habitants. I a mi ni em roba aquest ni la dona del mes aquest. Jo pago els impostos i les pago... No, però bueno, més o menys els carmels, no? Però al final un se s'està quedant, no? Per mi és tant conciutadà algú que està a Extremadura com algú que està a Lleida. Per tant, a la solidaritat jo no li poso fronteres. A vostè amb el seu plantejament estava posant una frontera, no? Dir, no, no, per què no els meus? Perquè vostè el que ha fet és reduir el cercle dels seus. No, no, jo m'he quedat amb 3 i 3, eh? Sí, amb 3 i 3. El cercle dels seus. Però bueno, el seu raonament és que tot el perjudici i els agravis venen de fora i venen de fora cap a un col·lectiu que són els meus, que són els... Jo aquest que la col·lectiu el tinc molt més ampli, per tant no tinc cap inconvenient en que els meus impostos, a més, quan es parla d'aquesta manera s'està decidint què fèiem els impostos dels catalans, siguin independentistes o no siguin independentistes. Va, igual que allà. I aleshores, allà, bueno, és que per mi allà i aquí és no ho trobo jo. No, però jo dels números de la mateixa, de la mateixa, de la mateixa... formant part de la mateixa comunitat, formant part d'un tema solidari, que evidentment a més, estem en una democràcia plena, de primer nivell, dintre les 25 primeres democràcies. Per tant, ningú té dret a apropiar-se absolutament de res, que és el plantejament que m'estava fent. No, dit però, això... Perdó que concreti, perquè jo li deia que el que no seria lògic és que se quedés vostè dos i jo quatre. Però qui és vostè i jo? Tres, heu començat amb cinc i jo amb un, vull dir, per puntualitzar, Barcelona, Lleida... Madrid, igual, ningú, Catalunya... Ni Madrid, o sigui, ningú... No és lògic el repartiment, que s'inverteixin l'ordre. No, al final, la solidaritat i la progressivitat fiscal va d'això. Va de pagar en funció de renda i que tinguem tots els mateixos serveis i els que siguin els millors possibles. I, a més, no hi ha cap diferència entre la gestió que es fa a la Generalitat de la gestió que es fa al govern d'Espanya. No podem dir que són diferents, que gestionem millor, que tenim menys dèficit provincial, no podem dir absolutament res d'això. Per tant, són absolutament iguals. Per tant, el marc que m'ha posat és molt important a l'hora de fer-me la pregunta. No? A partir d'aquí, què hem de fer? Pues intentar aconseguir el màxim de recursos per poder ajudar a tots aquests autònoms i a tots aquests empresaris que ho estan passant malament. Això és la primera premissa. Nosaltres el que diem és que hem d'aconseguir que puguin rebre el 75% de la facturació que han perdut, perquè puguin mantenir-ho. Després ja mirarem les especificitats de cada empresa, perquè el que s'ha fet des del govern de la Generalitat no té cap sentit. Han fet unes ajudes minses, que a més els autònoms s'han hagut de barallar perquè no funcionava bé el sistema informàtic, a més, i ha sigut fatal. De fet, tu parles amb la gent i pràcticament ningú ha rebut una ajuda. Han rebut l'ajuda dels ERTEs, que sí, això està per part del govern d'Espanya, i penso que ha estat una mesura... Clar, sí. Una mesura... No, però no, jo ho dic, una dada objectiva. La Generalitat no podia fer ERTEs. Però és que ha anat bé. El problema dels ERTEs és que estan pensats per un tema provisional, pels primers mesos. A partir d'aquí, els ERTEs moltes vegades s'estan convertint en llocs de feina una mica zombis, perquè realment, si no ajudem a les empreses a que reprenguin l'activitat i amb força, no podrem mantenir aquestes empreses. Això feia la pregunta concreta de les empreses, correcte. Jo crec que és això. I a partir d'aquí també, doncs, evidentment, necessiten ajudes pels serveis, pels lloguers, pels subministres i, sobretot, intentar evitar el màxim possible, per un cantó, facilitar l'activitat i que qualsevol despesa, per minsa que sigui, encara que siguin 50 euros de la taxa de Terrassa, si es pot eliminar, s'elimina des del punt de vista local, des del punt de vista autonòmic. No té sentit que pugem la taxa turística en plena pandèmia. Ja per un detall, inclús et diria, moral i ètic. No té sentit pujar l'impost de successions en plena pandèmia. Van pujar 550 milions d'euros a l'abril, que ja estàvem en la pandèmia. Tot això no té sentit. Hem de tocar el territori, hem de tocar la gent, hem de parlar amb aquestes empreses, amb aquests autònoms i ajudar-los, perquè necessiten més ajuda. I ens hem d'implicar al màxim. Sigui amb el govern de Madrid,
sigui amb la Generalitat, sigui amb l'Ajuntament o sigui amb la Diputació. Sí, que les mesures concretes serien reduir taxes i reduir impostos. Aniria per aquí. La mesura concreta és intentar que puguin sobreviure, perquè en aquests moments estan a punt de tancar. I tota acció que sigui per sobreviure la tindrà de part dels ciutadans. Si us plau, passem ara a les preguntes que ens fan arribar a través de la llotja virtual o a través també de les xarxes socials, i les persones que han anat seguint aquest debat doncs segur que tenen algunes preguntes. La primera ens la formula Valentí Fernández. Diu que Ciutadans ha criticat la creació de l'Agència Espacial Catalana. Ho hem parlat també ara. Diu, han pensat en l'ocupació i el valor afegit que el sector aeroespacial pot generar a Catalunya a mig o llarg termini? Jo, de l'informe que m'han passat de l'Agència Catalana de la NASA, no he vist aquesta possibilitat de generar ocupació. És més, veig una sèrie de càrrecs i de nòmines associades a aquesta agència catalana, aquesta NASA catalana, per dir-ho d'una manera. De l'espai. Jo li veig més inconvenient i no veig a curt termini que la prioritat, tenint el sector de l'automòbil com el tenim, i les necessitats que tenen. Tenint el turisme com el tenim i les necessitats que tenen. Tenint la resta de la indústria com la tenim. Tenim el comerç com el tenim. Parlar d'això, per mi, jo crec que inclús és una ofensa pels ciutadans. Vostè sap, perdoneu, que a Europa l'espai i tots els serveis derivats de l'espai són un 10% del PIB europeu? Sí, però vol dir que nosaltres serem avançats amb aquesta inversió en plena pandèmia? Bueno, sí, hem de prioritzar recursos. Has de generar llocs de feina, parlem, de qualitat, no? Que parlava molt bé al principi de la transferència, que m'ha agradat molt el que explicava de la transferència i com d'important és crear llocs de qualitat i que es fa i que hi hagi innovació i que, doncs, aquest seria un exemple clar, jo crec, de transferir, de generar llocs de treball de qualitat i de treballar perquè hi ha un revertiment molt clar a la societat en serveis. Jo penso que podem aprofitar altres potencials abans que l'he donat, la veritat ho dic. Per posar un nanosatèl·lit, perquè em sembla que el que volen fer és posar un nanosatèl·lit. Jo crec que es poden aprofitar la tecnologia per altres coses. Però, clar, és la prioritat o la manera de pensar. No està clar. Més preguntes que ens formulen també les persones que estan seguint la conversa. La següent és de la Cristina González. Diu, Úrsula von der Leyen vol impulsar una nova Bauhaus europea que impulsi la transformació cap a una Europa sostenible des de les indústries creatives, l'arquitectura i el disseny. Quina és la proposta de Ciutadans per impulsar aquests sectors per aconseguir un model sostenible de producció i consum? Bé, aquí el que hem de fer és aprofitar bé els fons europeus, no? Jo crec que aquí és bàsic la formació, tenir una sèrie de persones formades que es dediquin a aquest camp i que coneguin aquest camp, aprofitar les sinergies entre les diferents empreses que es dediquen i aprofitar la innovació. Jo penso que això és bàsic i, per tant, és bàsic aprofitar els fons europeus que ens arriben i que aquests fons europeus es gestionin bé i no acabin fent infraestructures faraòniques o plans ES, per posar dos exemples, que és el que ha passat al llarg de la història. No? Jo penso que els fons europeus en aquests moments va molt a la línia del que seria la política keynesiana, és a dir, fem una inversió perquè segurament aconseguirem uns sectors que siguin tractors i això revertirà més benefici, més ocupació de qualitat, més inversions, i hem de ser capaços d'aconseguir-ho i de gestionar tots aquests fons, perquè la part més difícil serà això. Defensa una política keynesiana. De fet, el vicepresident del govern català, Pere Aragonès, també es defineix keynesià. Entenc que hi hauria algun punt amb els quals es podríeu posar d'acord, també, no? En política. Jo no em defineixo keynesià, perquè no sé si, de tota manera, jo tinc dubtes de que l'administració sigui capaç, si no treballa conjuntament amb el món privat, de detectar quines serien les coses punteres del futur, perquè l'experiència que hem tingut no és, no? Si mirem a Espanya, això ho deia també una de les compareixences al Parlament, qui hagués apostat per Inditex o per el tèxtil i tenim una de les empreses punteres és el tèxtil. Clar, o per l'espai. Però aquesta és una visió, no sé, jo no m'atreveixo. Jo des del punt de vista polític t'asseguro que no m'atreviria a dir quines serien les inversions que s'han de fer i que tinguin futur, perquè és molt complicat. Hi ha partits polítics, per exemple, que diuen que s'ha d'acabar amb el turisme. Però el turisme és riquesa i també tenim un bon turisme. Potser sí que hem d'invertir en el que sabem fer, no? Però jo penso que haurien de ser gent més qualificada que els polítics, que ens hem de rodejar d'això, de gent que en sàpiga, els que han de decidir aquestes coses, junt amb el món real, partint d'una manera, les empreses i el món empresarial i la societat. La següent pregunta ens la formula Cristina González i diu, quina és la proposta de Ciutadans per frenar la destrucció de llocs de treball al sector cultural
i la seva precarietat endèmica. Com volen recuperar el dinamisme cultural? Evidentment, el sector de la cultura és un dels sectors que també ho està passant fatal en aquests moments, perquè no tenen activitat. A més, és un món molt precari, el món cultural. És a dir, hi ha molta temporalitat, que és un dels problemes que tenim a tota l'economia catalana, però potser en el món de la cultura encara més. No? Només treballen uns mesos o quan tenen activitat. Per tant, se'ls ha d'ajudar d'alguna manera a promocionar aquesta activitat i perquè la tinguin tot l'any i que siguem referència també amb el món cultural. No? Jo crec que és un dels sectors més interessants. És com tot. Jo, aquesta pandèmia el que ha fet és ens hem adonat de que tothom s'espavilava i ningú demanava res i ara que necessiten alguna cosa doncs no són capaços d'oferir-li. No? Per tant, el recolzament al sector de la cultura també és total, com a tots els sectors. A través de la llotja virtual, la Maria Mas ens pregunta: Ciutadans és partidari que les empreses que han traslladat la seu fora de Catalunya tornin? I si és així, quines accions proposa per aconseguir-ho? Sí, per suposat. L'efecte del procés i la marxa de les seus socials de Catalunya va ser un efecte que ens va empobrir. Per molt que s'intenti, en certa manera, emmascarar les dades, quan tu canvies el Consell d'Administració i les decisions deixen de prendre's a Barcelona, sinó que s'han de prendre a València o s'han de prendre a Madrid, tu perds l'oportunitat de negoci. I el següent pas és quan d'arribar una... que això no t'enteres ja, perquè l'empresa és molt discreta, l'empresa no anuncia a bombo i plateret les seves decisions. No? Quan hi ha una següent inversió, aquesta inversió el més segur és que ja es faci a l'altra zona, perquè a més el gerent o la persona que porta, o el president, ja acostuma a ser valencià o acostuma a ser... Les empreses no entenen aquestes coses. Ells el que volen és estabilitat jurídica, com deia, un volentor, estabilitat política i no estar pendents de si sortim de l'euro o si sortim d'Europa. És la realitat. Jo sé que faries un altre raonament, però per mi és aquesta la realitat. La darrera pregunta és la formula José Manuel López Baena i pregunta. Diu: què proposen perquè sigui una realitat l'Agència Pública de Formació i Qualificació Professional de Catalunya en la capacitació professional del personal de les nostres empreses? És bàsic. El tema de la formació és un element bàsic i també la formació professional i sobretot la formació professional dual. Tenim un problema a Catalunya i a la resta d'Espanya, que la majoria són pimes i autònoms. I aleshores, quan intentes fer una formació professional dual, tens l'inconvenient de que les empreses no tenen capacitat per fer aquest tipus de formació. Però hem de fer una aposta clara. I d'altra banda, també hem d'aconsellar el que serien els estudiants, quines són les sortides de les seves carreres professionals. Hi hauria d'haver-hi molta transparència per saber què s'enfronten quan acabin aquesta carrera, perquè al final s'hauran d'enfrontar a la realitat i hauran de competir en el món del treball. I altra de les coses que també hem de fer és millorar el servei d'ocupació de Catalunya. No pot ser que només el 2% dels contractes que es facin amb les empreses sigui a través del SOC. El SOC ha d'acompanyar els treballadors, li has d'oferir assessorament. Nosaltres, per exemple, a nivell de formació plantegem el xec de formació perquè sigui el propi alumne assessorat qui esculli l'acadèmia o on anirà a estudiar. Jo penso que aquí tenim... És una part molt important i tenim molta feina per fer. Hi ha molta feina per fer, això és segur, però la Cambra de Comerç ha fet feina i ja, i la seva presidenta li vol fer arribar. Sí, nosaltres hem fet molta feina, com deia l'acte, i hem preparat tot un plec de propostes que estan agrupades en 60 objectius i 200 propostes, més de 200 propostes concretes a nivell econòmic, però extens. I doncs m'agrada lliurar-li aquest plec perquè us l'estudieu força. Moltes gràcies, a més em va arribar a les propostes també, que és la veritat. Reconèixer la feina que fan totes les cambres de comerç, que és una feina de proximitat amb totes les empreses i amb tots els sectors, i és imprescindible. Jo sé que teniu problemes de finançament, jo sé que està pendent la llei de cambres que s'ha de posar sobre la taula quan comencem el mandat. Que suposo que ja ens retrobarem. I ens retrobarem i tindreu nosaltres la feina i treballar perquè hi hagi un consens i que tinguem una bona idea. Moltes gràcies, senyor José María Cano, per haver-nos acompanyat avui, també a Mònica Roca, que ens ha acompanyat avui i que ens acompanyarà també demà a partir de les 10, quan reprendrem aquest cicle d'empresa i economia a debat amb la darrera conversa. Ens acompanyarà demà la candidata de Junts per Catalunya, Elsa Artadi. Per tant, us esperem això, demà puntuals a partir de les 10. Gràcies i fins demà.